d'una comparació entre Robert Salvatges i aquesta novel·la, o en el sentit de l'espontaneïtat, i en el sentit de... No he trobat encara una expressió precisa per dir això, el que vull dir, però suposo que m'ho sortiré. Hi ha vegades que quan escrius, no t'has de plantejar què escrius. No has d'estar rumiant què faran els personatges. Gairebé tindries la sensació que ets un mèdium, o un mitjà. Sí, de que hi ha algú que t'està dient, des d'una banda, no és que jo senti veus, encara no hi ha una banda, però que t'està dictant l'escena. Que bé, tu escrius, i va rejant. I vas dient, doncs jo no sé ara què farà aquest tio, no tinc ni idea. I bueno, llavors ja està, el tio es mou, s'aixeca, se'n va al lavabo, fa no sé què, surt del terrat, encén un porret, els porrets els agraden, és veritat. I ja està, i llavors jo parlo en algunes presentacions que havia fet una miqueta més ordenades que aquestes, quan tenia més por, a les primeres, parlava molt dels contes d'il·luminació. Perquè no tots, efectivament, hi ha algun que és més racional, hi ha algun que és més emocional, o hi ha algun que és més còmic, com el que ha llegit el Matthew, el primer fragment dels músics, que té un fragment que gairebé arriba, o sense gairebé, almenys quan es llegeix ell, arriba a la comicitat. No? Però n'hi ha alguns altres que són d'il·luminació. Aquell d'altre tros que ha llegit de la Trenc d'Onada, jo estava un dia i s'ha de fer una altra cosa, no sé, s'ha d'escrivint o treballant a casa. I de cop i volta, doncs que els vaig veure? Vaig veure un home de 50 anys o així, amb una noia, que era, suposo que eren amants, això vaig imaginar que era d'entrada, que tenia poder 15 anys o una cosa així, i que passejaven per una platja. No? Hosti, és maca aquesta imatge, si la sabiessis relatar d'una manera que la imatge surti, que es vegi. No? Si dius, un home i una dona passejaven per la platja, doncs no, que surti, no? Llavors vaig veure uns pescadors i vaig començar a cavilar i, bueno, dic, aviam, deixa-m'ho provar, a veure què surt, perquè ells estaven treballant l'edició del llibre i jo vaig dir, bueno, si en surt un, doncs encara i aquest, no sé què, no sé quantos. Hem retallat l'edició amb la Lourdes més d'un cop perquè estàvem gairebé tancant l'edició i jo encara escrivia contes nous i ens convia l'enyorat Jaume que em va dir, Jordi, això ho hauríem de parar, eh? Total, és que hi ha la sensació de que hi ha alguns contes que són d'il·luminació, que no hi ha no sé com dir-ho, una racionalitat prèvia per part de l'autor, explicaré això perquè s'entengui allò i això té aquest significat evident o ocult. No. Hi ha com una imatge estètica, llavors de mica en mica es va transformant en alguna cosa més, ja parla d'uns sentiments, l'estètica es transforma en una estètica sentimental o en una estètica existencial, passa d'un grau a l'altre, va canviant de color i et va sortint el conte, fins que al final arribes al final i dius, ah, era això. Jo crec que això és l'aproximació que es pot fer a Calins. Ai, perdó, en comptes d'una tornada més sincera. El meu preferit és Àngels Argila, probablement. També funciona una mica així, tot i que hi va haver algun moment que em va putejar parlant malament per l'anglès. El Matthew diu que de tant en tant que era. I jo, com que ell em deixa molt bé, jo li faig cas. Però no us volia llegir un fragment d'Àngels Argila, sinó que us en volia llegir un del primer conte, que es titula Lluna Llavó. No sé com he d'arrencar, però... Bé, farem una trampa. L'epigrama del llibre, firmat pel Marcel Dussau Lleugera, que és aquest alter ego que diu el Matthew, diu, en la intimitat del saldo, tots els que en aquest món som sols contes escapçats. Farem una conta, us llegiré el començament del conte i llavors passarem el tros que us volia dir. Lluna Llavó, quan ella, Emma Foix, em va telefonar, jo a segona divisió ja havia publicat 3 novel·les i he aconseguit un gra d'atenció, xic però agraït entre especialistes puntuals i lectors en general. Des de la presentació de la primera, 5 anys abans, havia rebut 2 cartes i 3 visites de lectors, lectores, els quals no coneixia.
No ocultaré que fins a la data em resultaven intromissions tan sorprenents com agradables, especialment quan un o una estudiant del poble em demanava una entrevista per fer un treball. De manera que, quan ella em va trucar per dir-me que jo era una de les tres potes de la seva tesina, encara em vaig engreixar un parell de quilos més. Bé, llavors aquest autor queda amb la noia, perquè vol fer la tesina, i queda al cap d'una setmana o dues al poble on viu ell, un poble que té algunes similituds amb Berga bastant precises, però això deu ser cosa de l'inconscient, i queden per dinar. I van a dinar en un restaurant allà en un hotel, que s'assembla força com que tinguin davant de casa. I llavors diu... Vam passejar 10 minuts fins al miniàtic on l'escriptor vivia i treballava. I quan vam arribar-hi em semblava evident que tots dos sabien que tard o d'hora acabarien fent l'amor. Ara s'ha m'acut que havia d'haver sospitat trumfos grossos a la màniga llavors mateix. I de fet sospitar, ja sospitava alguna cosa, ja, però d'una manera difusa i expectativa. Fos com fos, vam acabar fent l'amor més aviat d'hora, després d'una visita folclòrica al Terrat, on vam jugar a degustar les flors i regar les plantes, ens vam asseure de costat davant de l'ordinador per fer una ullada al projecte amb què actualment em barallava, i al cap de 10 minuts ja teníem els llavis en els llavis i els braços en recíproca abraçada. Vam progressar en carícies i despullaments, sense presses ni prejudicis, bressolats per un disc antic que havia escollit ella, i ens vam estimar sense artificis ni màscares. De fet, ja dinant havíem establert una connexió simpàtica en el sentit somàtic del terme, i la conversa oral i gestual fluïa com si fóssim amics antics. No usaré la presumpció d'afirmar que el nostre discurs fos extraordinari en si mateix, però sí que el context de cada instant conferia a cada frase una profunditat semàntica, una transversalitat semiòtica, si ho puc dir així, que poques vegades he arribat a compartir. Això no, no sé. Perdó, he de seguir, eh? Després dels primers mesos voluts, mentre jo li treia els sostenidors amb dits adolescents i ella em descordava el cinturó somrient com una fada entremaliada, vaig sucumbir a la debilitat de preguntar-li si no anàvem massa de pressa. Error de primera magnitud, que en molts casos hauria significat congelar o avortar la seqüència. I ella em va contestar que les paraules i actituds d'una persona només es comprenen completament després d'establir-hi un vincle sexual. Les objeccions eren múltiples, per descomptat, però també ho era que, pel que fa al registre íntim, eròtico-líric, si se'm permet l'engendrament, tenia tota la raó. No diré que el primer orgasme al sofà del Terrat, per un voraviu de lluna acabada de néixer, no diré que el primer orgasme ens capgirés el món, però és ben cert que el segon, embruixats al sofà del Terrat per un voraviu de lluna acabada de néixer, ens vam fondre com una única ombra dins la penombra irisada del crepuscle i el vam acabar tremolant, sense alè, rient i llagrimejant a l'uníson com si acabessin de regalar-nos recíprocament la virginitat. Per part meva ho vaig atribuir a la llarga travessa pels sorrals de la castedat, perquè no recordava haver-me sentit tan enrampat i trasbalsat precisament des que als 16 anys havia copulat per primera vegada. Això, però, m'ho vaig callar pel mateix motiu pel qual no em vaig atrevir a preguntar-li què sentia ella en el si de l'ànima. De totes maneres, m'ho va transmetre ben clar dins el cos graciós d'una metàfora orgànica. Diu que les parelles que fan l'amor per primera vegada amb lluna llavor duren com a mínim 28 anys. Això és mentida, però queda mal. Va recitar l'Emma amb un fil de veu en prim com la mateixa llum. Vaig posar cara de premàs, de pebràs. Tot i haver viscut, com qui diu, tota la vida en aquesta mini ciutat de Bagés, jo dels costums i la retòrica de la terra treballada no en sabia ni una gleba. Què és això tan bonic de la lluna llavor? Vaig preguntar, bocabadat com un nen. Doncs el pallet de meló que es veu les tres primeres nits després de la nova, va xiuxiuejar, retirant-se les grelles de la cara amb un gest indescriptiblement familiar. I com el nom indica, quan és temps, és la indicada per semblar qualsevol classe de llavors. Fins aquí.